Primer de tot, Alba, hola i moltes gràcies De vosaltres. pel teu temps. La primera pregunta és sobre No vuelvas, que parla d'aquelles relacions de les quals costa sortir encara que sàpigues que et fan mal, oi? Creus que avui romantitzem massa aquest tipus de vincle? Jo crec que romantitzem massa perquè és molt difícil com el romanticisme avui en dia, no? És com que tenim tantes opcions i la gent ja no hi ha compromís d'estar i de treballar en els vincles que marxen de seguida tothom. Llavors, crec que hi ha aquest punt de que nosaltres, les romàntiques, perquè jo sóc molt, volem estar allà. I llavors és veritat que les coses així més intermitents ens tenen una mica com enganxades, però jo crec que també és part de voler tenir un amor com els d'abans, no? No sé. I què t'agradaria que sentís la gent quan escolta aquesta cançó per primera vegada? M'agradaria que que se sentissin una mica identificats, però també com que sentissin aquesta cosa de nostàlgia del pop d'abans, d'Amaral, de l'Oreja de Van Gogh, d'aquests grups que escoltàvem més, que escoltàvem abans i escoltem ara també, però aquesta sensació de clàssic, no? D'instant clàssic, de sobte, com, no sé. Bueno, a part del romanticisme, la vulnerabilitat també és com molt present en les teves lletres, no? Hi ha alguna cosa que encara no t'hagis atrevit a explicar en una cançó? Uf. Sí. Podria explicar històries de por, de veritat, amb homes, però no m'he atrevit. I a més, si m'atrevís algun dia, diria que és d'alguna amiga meva, de història d'alguna amiga meva, no meves. O sigui, no reconeixeries que és No, sobre tu. diria, no, això li ha passat a alguna amiga meva, no a mi. Vale. I d'aquest nou àlbum que ve, no, els singles que has anat traient tenen com aquest fil emocional molt intens. Diries que el disc explica una història concreta o són diferents etapes de la teva vida o potser no té res a veure amb la teva vida, no sé? Justament el que volia escapar de la idea de disc conceptual, que hagi de tenir com una història seguida. Són historietes, són històries de ruptures meves, de ruptures d'amigues meves, de coses que parlem les meves amigues i jo. Tinc una cançó d'amor a una amiga meva, perquè també una cosa que he après amb el temps és que les amigues superen les relacions romàntiques i són el veritable amor de la teva vida, no? I és una mica això, és com de Girls for the Girls, no? Com el disc de totes juntes sanar aquestes coses que vivim totes. Bé, la teva música barreja referències molt diferents, no? Has dit la Oreja de Van Gogh, també Mecano, per exemple. Sí. En quin moment vas entendre que no volies encaixar només en un sol estil? Bueno, és una cosa que primer he anat comprovant, perquè crec que s'ha d'anar provant fins que et trobes la teva pròpia veu, perquè no és tan fàcil. Al final sento que el món et pressiona moltíssim no, has de tenir una sola identitat i superclara des del principi. Mira, ens estem coneixent, no?, a totes al mateix temps. I és com que quan el que he trobat com d'estil clar no és tant com l'estil, sinó la idea de que vull fer cançons que siguin cançons de veritat, en el sentit de que passin 20 anys i les puguis seguir escoltant i siguin com aquest instant clàssic, saps? Ets compositora, intèrpret, però també productora. En algun moment sents que has hagut de reivindicar-te una mica més dins la producció per fet de ser dona? Sí, 100%. És complicat. L'altre dia vaig llegir que som el 2% dins del percentatge d'homes productors i de fet, com a dona, entres més en una sala com a compositora, és com et deleguen allà, i com a productora, i que et facin cas. I més si ets ja dona, jove i molt guapa, no et prenen en sèrio i has de marcar molt de territori i has d'estar allà i reivindicar moltíssim. Per això també estem tot el dia creant espais entre nosaltres i donant-nos feina entre nosaltres, les noies, perquè és que els homes no ens los dan, que no em surt. Sí. Bueno, ara anava a preguntar després, però que parles d'espais, no? Tens Club Debut i neix per crear xarxa i seguretat entre artistes emergents. Tinc entès que sobretot entre dones. Sí.
Trobes que encara hi ha molta precarietat amagada darrere l'escena musical? Precarietat a vegada com a... O sigui, com... Per als artistes emergents, per les dones que volen ser Sí. artistes? Hi ha un... O sigui, en la meva opinió, com un punt de polarització, no? Com de sobte o ets un artista emergent o ets un artista que et va superbé, no? I com això també ho ha fet una mica el TikTok i tot això, que dona com una gran oportunitat a gent que mai hagués tingut com els recursos per estar on està, arribar a tothom, però a la vegada també hi ha una sobresaturació de l'escena musical. I jo he flipat molt a debut perquè he conegut artistes que mai hagués conegut perquè no sonen, que són increïbles, o sigui, i dones brutals, que jo he plorat moltíssim, i és com, aquest disc no l'hagués conegut mai, jo què sé, hi ha una noia que es diu Marina Paredes, que a mi m'encanta, que és una locura, i la veus i dius que no l'hagués conegut mai. Com va néixer aquest club? Doncs jo feia temps que tenia una idea de fer algun tipus de col·lectiu, de dones productores, però clar, amb el disc em vaig posar molt en el punt de cantautora o d'aquest punt de tornar a fer cançons, i estem totes una mica en aquest punt de fer teràpia a través de les cançons, i ho parlàvem amb amigues meves que són també músiques, i va ser com, anem a fer aquest espai. I de fet funciona increïble, i és un espai on anem totes i fem teràpia de mira, soc tal, aquesta cançó la vaig fer perquè aquest noi és un gilipolles, no sé què, i és increïble i molt necessari, molt, molt necessari avui en dia. I ara, tornant una mica al teu art, crec que hi ha com una estètica molt cinematogràfica, no?, en els teus projectes. Quan crees una cançó, què arriba primer, la imatge o el so? Depèn, però en aquest disc ha arribat molt la imatge, ha arribat molt les històries, com vull explicar aquesta història, o m'han deixat a la porta de casa meva, no?, i com explicar des d'allà. Sí, la veritat és que jo sóc una mica dramàtica pel·liculera, però no m'escondo, a mi m'encanta. Em vas publicar Les 12 edades molt jove i autoproduït, a més. Mirant enrere, què li diries d'aquella Alba de 21 anys? No sé, jo l'abraçaria, però sobretot com ha sigut un procés com complex arribar com a conèixer, com que tingués molta paciència i que sobretot el més important és no perdre la il·lusió per la música, que per això estem fent música, perquè estimem la música, no? Llavors com no perdre aquesta il·lusió. Veus una diferència molt gran entre aquella Alba i la que tenim ara aquí a càmera? He crescut bastant, la veritat. M'he fet gran. O sigui, encara em queda, no sóc adulta premium, però m'he fet gran i almenys sé el que vull, que això és com més important. Allà estava més provant i, no sé, era diferent. A part dels artistes que has mencionat abans, quines altres referències musicals han marcat aquest nou àlbum? Doncs tenia també una mica d'idea d'escena latinoamericana, com més cantautoril, de Julieta Venegas, Natalia Lafourcade, Silvana Estrada, Lila Downs, com una mica com aquesta cosa de ser cantant com a tal i d'expressar molt a partir de la veu i de les lletres una mica més dramàtiques també. Tenia com aquesta idea. I creus que hi ha alguna cançó del disc que sorprendrà molt a la gent que et segueix des dels teus inicis? No, no ho sé. O sigui, hi ha una que m'agrada molt perquè és com una espècie d'interludi, però que és molt experimental dins de lo que és el disc, però amb l'estètica del disc, i és com aquesta de, ai, mira que rara soc. Però no crec que sorprengui perquè jo ja he fet com coses rares abans, però m'agrada dins del disc com aquest contrapunt. I hi ha alguna cançó que, por no, perquè si no, no la publicaries, però que et faci com una mica de cosa que surti cap al públic, per la seva vulnerabilitat, potser? Sí. Em sembla que la següent que surt em fa una mica de cosa. És una mica més general, però sí que parla molt del que jo sento i no tant de l'home, perquè també era una cosa que em plantejava molt al fer el disc. I dona com més por, en lloc de dir que m'han fet mal, com dir que he fet, bueno, com em sento jo i això. I de fet, la cançó parla de si en el món les noies que som superromàntiques, no?, i que volem amor, bueno, tothom vol amor, no?, però que volem un tipus d'amor, si de veritat hi haurà algú al final, no?, del túnel o no.
una mica d'això va. Jo crec que moltes ens sentirem identificades, doncs. Quina és la contradicció més gran que creus que defineix avui a Alba Morena? Contradicció més gran. Podria dir moltes coses, la veritat. Soc una productora que li encanta l'electrònica i m'encanta el reggaeton i m'encanta el techno i m'encanta sortir a festa, però de fet el meu projecte és super vulnerable i super cru i super de plorar i de cantar molt. I també una mica que a vegades vaig de bad bitch, però en el fons també sóc una romàntica de que vull que algú m'estimi de veritat i jo estimo de veritat. Clar, i això ho veurem molt, no?, en el nou projecte. Sí. Vale. I hi ha alguna cançó teva que hagi de venir en aquest àlbum o que ja hagis publicat que escriuries diferent ara? No. Ho deixaries tot com està, Sí, l'estimo bastant el meu àlbum, la veritat, com està. Millor. Sí. I ja per acabar, cap a on creus que està evolucionant el teu so? Doncs jo crec que com a una cosa més madura i assentada, que és aquesta cosa com de, jo ho dic com a pop atemporal perquè són cançons que es poden tocar a piano a veu, o sigui, perquè són cançons de pe a pa, però justament com amb aquesta cosa més d'instruments acústics, però amb experimentació una mica, sempre hi ha alguna cosa de soc rara i soc productora. Però sobretot sento que m'he trobat, que això és com per mi el més important amb aquest disc, com haver assentat una mica qui soc. Perfecte. Bueno, doncs l'esperarem amb ganes. Moltes Doncs gràcies. això és tot. Moltíssimes gràcies, Ai, a Alba. vosaltres, guapes.